Seu camí va, se camí de tots, Crist l'ha fet entre els pobres. Pel seu amor no hi ha petits ni grans, és amic de tots els homes. Obre-li el cor ara que ens parlarà, llum per la nostra ruta. Obre-li el cor ara que tornarà a fer camí amb nosaltres. En el nom del Pare i del Fill i de l'Esperit Sant. Que l'amor i la pau de Jesús el Senyor siguin amb tots vosaltres. Molt ben trobat, germanes i germans. Després de les festes pasquals i la solemnitat en retornem a trobar. Jesús ens torna a convocar setmana rere setmana per escoltar la seva paraula i compartir la taula del seu amor. A l'Evangeli avui escoltarem dues paràboles de Jesús, refrescants i interpel·ladores. Jesús ens parla de la llavor que creix, per petita que sigui, fins a donar fruit. D'aquesta manera també creix el regne de Déu. Així també creix i dona fruit la nostra fe. Una salutació ben cordial també a tots els que ens seguiu a través del canal YouTube de la parròquia, tant els que som aquí físicament com els des de casa. Formem la comunitat, la família, la parròquia. Comencem la nostra celebració reconeixent davant Déu la nostra feblesa i obrim-nos a la seva acció salvadora. Vos que heu estat enviat per confortar els cors penedits, Senyor, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat. Vos que heu vingut a cridar els pecadors, Crist, tingueu pietat. Crist, tingueu pietat. Vos que seieu a la dreta del Pare, intercedint per nosaltres, Senyor, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat. Que Déu Pare, ple de bondat, que ens estima i ens coneix més bé que nosaltres mateixos, ens perdoni els nostres pecats i ens dugui a la vida eterna. Proclamem junts la glòria de Déu. Glòria a Déu a dalt del cel i a la terra pau als homes que estima el Senyor. Us lloem, us beneïm, us adorem, us glorifiquem. Us donem gràcies per la vostra immensa glòria. Senyor Déu, Rei Celestial, Déu Pare Omnipotent, Senyor, Fill Unigènit, Jesucrist, Senyor Déu, Anyell de Déu, Fill del Pare, vós que lleveu el pecat del món, tingueu pietat de nosaltres. Vós que lleveu el pecat del món, acolliu la nostra súplica. Vós que seieu a la dreta del Pare, tingueu pietat de nosaltres. Sou l'únic sant, vós l'únic Senyor, vós l'únic Altíssim Jesucrist, amb l'Esperit Sant, en la glòria de Déu Pare. Amén. Preguem. O Déu ple d'amor i tendresa, us demanem que el vostre regnat iniciat per Crist creixi vigorosament en aquest món i que nosaltres, obrint el cor a l'acció de la vostra gràcia, col·laborem a posar en pràctica la vostra voluntat. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que amb vos viu i regna la unitat de l'Esperit Sant Déu pels segles dels segles. Com després farà Jesús a l'Evangeli, també ara a la primera lectura sentirem com el profeta Ezequiel ens parla de Déu, que fa créixer el seu regne.
Lectura del profeta Ezequiel. Això diu el Senyor. També jo prendré un esqueix del brot alterós de la corona del cedre. Arrencaré un ull tendre de la punta del seu brancatge i el plantaré visiblement en una muntanya ben alta, en una muntanya de la serralada d'Israel. Estendrà les seves branques, donarà fruit i farà un cedre magnífic. Els ocells de tota mena s'hi ajucaran a la seva ombra i viuran en el seu brancatge. Tots els arbres del bosc sabran que jo sóc el Senyor. Jo baixo els arbres alts i faig créixer els menuts. Asseco els arbres verds i faig reverdir els secs. Sóc jo, el Senyor, qui ho ha anunciat i ho compliré. Paraula de Déu. Jo, el Senyor, ànima meva, jo, el Senyor, ànima meva, és bo de lluar l'Altíssim, de cantar el vostre nom, Senyor, de proclamar al matí el vostre amor, i de nit la vostra fidelitat. Lloa'l Senyor, ànima meva. Els justos creixeran com les palmeres, es faran grans com els cedres del Líban, plantats a la casa del Senyor. Creixeran els atris del nostre Déu. Lloa el Senyor, ànima meva. Encara donaran fruit a la bellesa, continuaran plens d'ufana i de vigor per proclamar que el Senyor és recte, que la meva roca no coneix la injustícia. Lloa el Senyor, ànima meva. Escoltem ara les paraules de Sant Pau, que ens parla de com hem de viure en aquest món. Lectura de la segona carta de Sant Pau als cristians de Corint. Germans, ens sentim molt coratjosos. Sabem que mentre vivim en el cos, vivim com a emigrats lluny del Senyor, ja que no podem fer altra cosa sinó creure, sense veure'l. Però ens sentim tan coratjosos que preferim emigrar del cos per anar a viure amb el Senyor. I no ambicionem res més que ser-li plaents, tant ara que som en el cos com quan en sortirem. Perquè tots nosaltres hem de comparèixer davant el Tribunal de Crist, on cadascú ha de rebre el que li correspongui, segons el bé o el mal que haurà obrat vivint en el cos. Paraula de Déu. Alleluia, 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 alleluia. El Senyor sigui amb vosaltres. Lectura de l'Evangeli segons Sant Marc. En aquell temps Jesús deia a la gent: amb el regne de Déu passa com amb un home, quan un home sembra el gra de blat, el gra a la terra. De nit i de dia, mentre hi dorm o està llevat, la llavor germina i creix sense que ell sàpiga com.
La terra tota sola produeix primer els brins, després les espigues i finalment el blat granat dintre les espigues. Llavors, quan el gra ja és a punt, se'n va a segar-lo, perquè ja ha arribat el temps de la sega. Deia també, a què podem comparar el regne de Déu? Quina paràbola li escauria? És com un gra de mostassa, la més petita de les llavors, però un cop sembrada es posa a créixer i acaba més gran que totes les hortalisses, amb unes branques tan grosses que els ocells es poden ajocar a la seva ombra. Jesús anunciava el regne de Déu amb moltes paràboles semblants, perquè la gent l'entengués segons les seves disposicions. No els deia res sense paràboles, però en privat ho explicava tot als deixebles. Paraula del Senyor. Jesús a l'Evangeli, com en altres ocasions, ens ha parlat en paràboles. Mitjançant les paràboles ajudava a descobrir les coses de Déu en la vida de cada dia, en la creació. Perquè l'extraordinari de Déu s'amaga en les coses ordinàries i comunes de la vida de cada dia. La gent ho entenia i en les paràboles rebia la clau per obtenir els seus enteniments i trobar-hi els signes de Déu, cadascun segons la seva disposició. Acostumats en el nostre món a parlar i a sentir parlar d'eficàcia, de competitivitat, de rendiment, avui l'Evangeli ens parla de fecunditat, de calma, d'espera pacient. Un gra de blat dins la terra i un gra de mostassa, enterrat quasi sense esforç, deixant-los fer. Esdevenen llavors que produeixen primer brins, després espigues i finalment el gra granat. O la llavor de mostassa que esdevé la més gran de les hortalisses, amb unes branques tan grosses que els ocells s'hi poden aixoplucar, com si d'un gran arbre es tractés. Jesús busca en la vida i en els esdeveniments elements i imatges que puguin ajudar-nos a percebre i experimentar la presència del regne, que facin créixer el regne dins nostre, a poc, amarat de sol i d'aigua, de fe i d'obres. En la història de la llavor que creix per si sola, el pagès que planta coneix perfectament el procés. Llavor, bri verd, fulla, espiga, blat. No li passa pel cap utilitzar la falç abans d'hora. Sap esperar el moment oportú. Però al cap i a la fi no sap el per què de tot plegat. Sense que ell sàpiga com, la terra, la pluja, el sol i la llavor tenen força per fer créixer la planta des del no res fins a donar fruit. D'aquesta manera ets el regne. Segueix un procés. Té etapes i terminis. Va creixent, sense que sapiguem com. El regne de Déu creix en nosaltres. Va creixent fins que produeix fruit en un temps determinat. Sense que ningú sàpiga explicar la seva força misteriosa. Sense que ningú en sigui l'amo. Tret de Déu. La llavor de mostassa és petita. Poc creix. I al final els ocells fan niu entre les seves branques. Així és també l'Església. Començar ben petita, cresquer i allargar les seves branques perquè tota la humanitat hi trobi aixopluc. Va començar amb Jesús i uns pocs deixebles. Jesús va ser perseguit i calumnat, crucificat i sepultat. Però no haver estat enterrat, sembrat, va renéixer, va créixer, va ressuscitar a la vida verdadera i les seves branques es van anar estenent arreu del món. Crist és el regne, com una llavor de mostassa, ha estat sembrat en un hort, la humanitat.
va créixer i va arribar a ser arbre a la creu, un arbre que cobreix la terra sencera, amb els seus braços estesos com unes grans branques que a tots ens acullen. La imatge de la llavor és particularment estimada per Jesús, ja que expressa ben bé el misteri del regne de Déu. El missatge és clar. El regne de Déu, encara que demana de la nostra col·laboració, és abans que res un do del Senyor, un regal de Déu. La nostra petitesa, aparentment impotent davant els problemes del món, si es confia a Déu, no ha de témer els obstacles. És l'amor de Déu el que fa germinar i créixer totes les llavors sembrades, disseminades per la terra. L'experiència del regne és l'experiència d'aquest miracle de l'amor de Déu. Malgrat les dificultats, malgrat els sofriments i el mal amb què ens trobem cada dia, no deixem de confiar en el Senyor. Professem junts la nostra fe. Crec en un Déu, Pare Totpoderós, Creador del cel i de la terra, i en Jesucrist, únic fill seu i Senyor nostre, el qual fou concebut per obra de l'Esperit Sant, nasqué de Maria Verge, patí sota el poder de Ponç Pilat, fou crucificat, mort i sepultat, davallà als inferns, i d'entre els morts s'empujà al cel, seu a la dreta de Déu, Pare Totpoderós, i d'allà ha de venir a judicar els vius i els morts. Crec en l'Esperit Sant, la Santa Mare Església Catòlica, la comunió dels sants, la remissió dels pecats, la resurrecció de la carn, la vida perdurable. Amén. Reunits en nom del Senyor, present enmig de nosaltres, presentem les nostres intencions al Pare amb confiança. Preguem tot dient, escolteu-nos, Pare. Pel Papa Francesc, pels altres bisbes, preveres i diaques, i per tots els que tenen un ministeri pastoral, perquè siguin irreprensibles en l'esperança i en la caritat, preguem. Per la missió evangelitzadora de l'Església, i per la fidelitat dels cristians a l'Evangeli de Jesucrist, preguem. Pels estudiants i professors que estan a punt d'acabar el curs acadèmic i pels infants, adolescents i joves que no tenen accés als estudis, preguem. Pels països en conflicte armat que per mitjà del diàleg, el respecte als drets humans i la solidaritat s'arribi a una pau justa, preguem. Pels qui estan tristos, que trobin consol i que trobin alleujament. Pels qui es veuen afeuixugats per les circumstàncies, preguem. Pels qui ens han demanat de tenir-los presents en la pregària. I per les intencions de tots els qui estem aquí, preguem. Escolteu, Pare, les pregàries que us hem presentat i també totes les altres que cadascú portem en el nostre cor. Per Crist, Senyor nostre. Beneïm, Senyor Déu de l'univers, per aquest pa que hem rebut de la vostra bondat i que és fruit de la terra i del treball de les persones. Ho presentem perquè es converteixi per a nosaltres en pa de vida. Us
us beneïm, Senyor Déu de l'univers, per aquest que hem rebut de la vostra bondat i que és fruit de la vinya i del treball de les persones. Ho presentem perquè es converteixi per a nosaltres en beguda espiritual. Pregueu, germans i germanes, perquè tot portant a l'altar els goig i les penes de cada dia ens unim al sacrifici d'acció de gràcies a Déu Pare omnipotent. Oh Déu, font de la vida, ara que portem com a ofrena el pa i el vi, us preguem que el misteri de salvació que aquí commemorem produeixi fruits abundants en nosaltres. Per Crist, Senyor nostre. El Senyor sigui amb vosaltres. Amunt els cors. Donem gràcies al Senyor, Déu nostre. És realment just i necessari el nostre deure i és la nostra salvació. Senyor Pare Sant, Déu omnipotent i etern, que sempre i en tot lloc us donem gràcies, perquè amb vos vivim, ens movem i som. I mentre estem encara en aquesta terra, no solament rebem cada dia els dons de la vostra bondat, sinó que tenim ja la penyora de la vida eterna. Ara posseïm les primícies de l'Esperit, pel poder del qual vau ressuscitar Jesús d'entre els morts. Per això confiem que perdurà en nosaltres el misteri de mort i resurrecció que celebrem. Us lluem, doncs, i proclamem amb els àngels les vostres meravelles, tot cantant. Sant, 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 sant és el Senyor, Déu de l'univers. El cel i la terra són plens de la vostra glòria, Hosana dalt del cel. Beneït el qui ve en nom del Senyor, Hosana. Sou realment sant, Déu i Pare nostre, i amb raó us canta lloances tot l'univers creat, perquè pel vostre fill Jesucrist, nostre Senyor, i amb el poder de l'Esperit Sant, doneu vida a totes les coses i les santifiqueu. I no deixeu mai de reunir-vos un poble que de llevant fins a ponent presenti al vostre nom una oblació pura. Per això us supliquem, oh Pare, que santifiqueu pel vostre esperit aquestes ofrenes que hem presentat per a ser consagrades, perquè es converteixin en el cos i en la sang del vostre fill Jesucrist, nostre Senyor. Ell mateix al vespre en què el van trair prengué el pa i donant-vos gràcies i beneïm-vos el partir i el donar als seus deixebles, tot dient: preneu i mengeu-ne tots, que això és el meu cos entregat per vosaltres. Igualment, havent sopat, prengué el calze i, novament, donant-vos gràcies, el passà als seus deixebles, tot dient: preneu i beveu-ne tots, que aquest és el calze de la meva sang, la sang de l'aliança nova i eterna, passada per vosaltres i per molts en remissió dels pecats. Feu això, que és el meu memorial. Proclameu el misteri de la fe. Per això, Pare, celebrant el memorial de la passió salvadora del vostre fill, de la seva admirable resurrecció i de la seva ascensió al cel, mentre esperem el seu retorn, us
oferim en aquesta acció de gràcies el sacrifici sant i vivent. Mireu l'ofrena de la vostra església, reconeixeu-hi la víctima que ens ha reconciliat amb vos. Concediu-nos que els que rebem el cos i la sang del vostre fill, plens del seu Esperit Sant, siguem en Crist un sol cos i un sol esperit. Que hi faci de nosaltres una ofrena eterna, a fi que obtinguem l'herència amb els vostres escollits. En primer lloc, amb la Verge Maria, Mare de Déu, amb Sant Josep, el seu espòs, amb els apòstols i els màrtirs, amb Sant Antoni, que celebrem avui, amb Sant Bartomeu, el nostre patró, i amb tots els sants que sempre ens ajuden amb la seva intercessió. Us preguem, Senyor, que aquest sacrifici de reconciliació dugui a tot el món la pau i la salvació. Enfortiu en la fe i en la caritat la vostra església que encara pelegrina la terra, juntament amb el vostre servent, el Papa Francesc, amb el nostre bisbe romà, i amb els altres bisbes, els preveres, els diaques i tot el poble que junts fem camí. Acolliu les súpliques d'aquesta família que heu admès a la vostra presència en el dia que Crist ha vençut la mort i ens ha fet participar de la seva vida immortal. Per la vostra pietat, Pare Clementíssim, reuniu els vostres fills dispersos pel món, els nostres germans difunts. Farem avui especialment pel nostre germà Joan Tarrida. I tots els que han sortit d'aquest món, la fe dels quals només vos heu conegut, admeteu-los al vostre regne. I esperem retrobar-nos amb ells i saciar-nos per sempre de la vostra glòria, per Crist, Senyor nostre, pel qual vos concediu al món tots els béns. Per ell, amb ell i en ell, vos, Déu Pare omnipotent, en la unitat de l'Esperit Sant, rebeu tot honor i tota glòria pels segles dels segles. Units a tots els homes i dones germans nostres, enlairem la pregària dels fills de Déu, tot cantant. Pare nostre que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom, vingui a nosaltres el vostre regne, passés la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. Mals, feu que hi hagi pau als nostres dies i per la vostra misericòrdia guardeu-nos de pecat i de qualsevol perturbació. Mentre esperem l'acompliment de la nostra esperança, la manifestació de Jesucrist, el nostre Salvador. Senyor nostre Jesucrist, que diguereu als deixebles, us deixo la pau, us dono la meva pau. No mireu els nostres pecats, sinó la fe de l'Església, i doneu-li aquella pau i aquella unitat que vos vau demanar, vos que hi viu i regneu pels segles dels segles. La pau del Senyor sigui sempre amb vosaltres. Que la pau ens acompanyi per camins de veritat. Tots els jorns de nostra vida, esperança d'una nova creació.
Espanya i de Déu, que lleveu el pecat del món, tingueu pietat de nosaltres. Anyell de Déu, que lleveu el pecat del món, tingueu pietat de nosaltres. Anyell de Déu, que lleveu el pecat del món. Mireu l'anyell de Déu, mireu qui lleva el pecat del món. Feliços els convidats a la seva taula. Senyor, no sóc digne que entreu a casa meva. Dieu només de paraula i seràs salt de la meva alma. El cos de Crist. El Senyor et convida a seure a taula amb ell. El Senyor et convida a seure a taula amb ell. Digues sí, el seu cos és per a tu. I aquest vi, germà, compti el teu cor. Digues sí, el seu cos és per a tu. I aquest vi, germà, compri el teu cor. Junt amb els teus germans, ofereix-li el teu cor. És ell qui et crida a deixar-ho tot. Posa damunt l'altar tot allò que més vols, la vida, la joia i tot l'amor. El Senyor et convida a seure a taula amb ell. El Senyor et convida a seure a taula amb ell. Digues sí, el seu cos és per a tu. I aquest vi, germà, compti el teu cor. Digues sí, el seu cos és per a tu. I aquest vi, germà, compti el teu cor. Senyor, la força de vida que hi ha en mi és tan gran que creix nit i dia sense que me n'adoni. Tinc una capacitat infinita de vida perquè ve de vós i em porta fins a vós. És important que en sigui conscient i que col·labori en el meu creixement, eliminant els obstacles que el poden fer malbé. Feu que treballi amb totes les meves forces per créixer i protegir la meva vida, com si tot depengués de mi. Però que ho faci amb serenor i confiança, com si tot depengués de vós.
Així, tot sentint-me feble i limitat, podré treballar en pau i sense angoixes pel meu creixement humà. Oh Déu, que ens alimenteu mitjançant els vostres sagraments, feu que amb l'ajut del vostre esperit fructifiqui la llavor evangèlica sembrada dins nostre, perquè així siguem testimonis clars del creixement del vostre regne. Per Crist, Senyor nostre. Avui a Sant Antoni de Pàdua, moltes felicitats a tots els Tonis, Antonis, Antònies, els presents aquí, i si en teniu alguns a casa seva, a casa vostra, feu-los arribar també la felicitació de part dels mossens de la parròquia. Tenim l'altar ben il·luminat i amb flors, i diumenge vinent, a 1:15, aquí a la Basílica, celebrarem, encara que sigui una setmana després, ben solemnament, la festa de Sant Antoni, patró dels blanquers de la nostra ciutat. Els cants aniran a càrrec de la capella de la Tossa. I durant la celebració hi haurà també aquí al presbiteri les relíquies del sant. Serà diumenge vinent a 1:15. Esperem que les flors s'aguantin. El Senyor sigui amb vosaltres. Que us beneixi Déu Totpoderós, ell que és Pare, Fill i Esperit Sant. Germans i germanes, que tingueu un bon vespre i una bona setmana. Aneu-vos-en en pau. Lloeu el Senyor, vosaltres tots els pobles, glorifiqueu-lo, totes les nacions. És immens el seu amor per a nosaltres, la fidelitat del Senyor durarà sempre. Amén.